Què et sembla si avui fem verdures? Ja les tenim preparades. Hi posarem porro, carbassó, pastanaga, ceba i patata, però tu pots fer servir les verdures que més t'agradin. Hi afegim sal i esperem a que arrenqui el bull. Amb un minut que bulli ja és suficient. Parem el foc i la posem dins la CCM. Aquesta verdura trigaria 20-25 minuts, doncs tot això que ens estalviem. En 2 hores ja estarà cuita, però jo acostumo a preparar-la al matí abans de marxar a treballar i al migdia quan arribem ja està a punt per menjar. Facis el menjar que facis, quan cuines per calor retingut pots marxar de casa amb tota tranquil·litat. No sé si us passa a vosaltres, però a casa a l'hora de dinar tots són presses, però el primer plat ja el tenim preparat. A més, ja la podem menjar directament perquè està ben calenta. I amb el suc de la verdura, ja sabeu, com veieu a les imatges de dalt, hi posem uns ossos, deixem bullir 20 minuts, ho tornem a posar dins la CCM i pel vespre ja tenim un caldo. Les pots menjar així o pots fer puré o crema de verdures. I que bo que queda! Amb més pastanaga o amb carbassa, amb un oli de pesto, és que ens encanten els purés. A mi la CCM em fa la vida més fàcil, i a tu?